Al final em van operar amb 150 quilos. Em en movia entre 155 i 165. M era petita, ma mare sempre acabat el plato, saps? Eh, que sempre ho tenia que menjar tot, ràpid. I, i després, eh, quan tenia 8 anys, eh, mon pare va morir d'accident i de sobte, tampoc eh, els caps de setmana que sortíem i feien coses, doncs era aquesta casa, un sedentarisme brutal. Hi ha el factor social, tota la meva família doncs, som de, de bona vida, que se li diu, de, de menjar, tots obesos, no a aquest nivell, però clar, jo, jo, això ja s'havia descontrolat. No? Bueno, tenia molt mala qualitat de vida. Tenia diabetes, que em tenia que punxar quatre vegades al dia amb insulina, tenia la tensió alta, tenia amnea de la son, i després no tenia dolors eh, musculars ni, ni de l'aparell locomotor, però realment realment no, no podia caminar, m'ofegava. Triglicèrids, hipertensió que ja m'estava medicant en, en aquell moment, tot el tema de l'IMC, superior a un 40% amb, amb, dos malalties associades, això ja era determinant. Més enllà del problema amb, amb els òrgans interns, provocat doncs, per aquestes 72 amnees a l'hora, que això, doncs, lògicament, tal com ho van explicar en el moment, era un vago de tren que sortia mitja carga d'oxigen cap, als cap als òrgans interns, amb la qual tot això es començava a deteriorar també. Vaig estar molts anys pensant, pensant eh, que si m'ho feia o no m'ho feia. És una decisió molt important, perquè no, no és una cosa d'urgència, que et diuen tens un apendicitis i o t'operes o... caput. I em vaig quedar, em vaig quedar embarassada, però al tindre'l, eh, el pensament era que si tenia que sortir corrents el nen, jo no podia sortir. El que passa és que quan passava de ser 60 començava a tenir problemes de mobilitat greus. Començava a fer mal l'esquena, no poder caminar més de 50 o 60 metres, i, i aquest va ser el primer detonant, el segon detonant, el, el naixement del fill. El fill ja tenia dos anys quan, quan decideix operar-me i veia que cada vegada em requeria, em requeria més, més necessitats d'atendre'l i no, no podia. Vam fer eh, eh, només eh, l'estómac. al meu IMC en aquella època doncs, van optar per, l'extirpació, bueno, la reducció de l'estómac i el bypass, el bypass gàstric. I al i el postoperatori, doncs, primer començam amb, amb, molts batuts, moltes papilles i a poc a poc anar doncs, introduint ingestes sòlides Bueno, molt, molt d'aprendre a mastegar, molt d'aprendre a, a menjar, amb el temps, amb tranquil·litat. I després de l'operació, va ser com, com el Forrest Gump, que vaig començar a caminar i no he parat. O sigui, va, va, un objectiu va ser començar a pujar a muntanyes, ho he fet, i, i això, no tinc tensió, no tinc sucre, no tinc res, i només tinc ganes de moure'm. O sigui, has de ser com un nen, o sigui, molt regular, molt regular sempre. I no oblidar-te d'on vens, perquè sempre es pot anar una altra vegada allà.